21 llargmetratges, 5 documentals i més de 70 projectes curts omplen el cartell de la 8a edició de l'Evolution Film Festival, que s'ha presentat avui a Palma. A més de les projeccions, però, hi haurà també trobades i tallers per a professionals, o ja hi ha més de 70 inscrits. Lo que hemos notado después del tercer o cuarto año es que no solo es el programa y las películas que es la razón por qué viene la gente de fuera al festival, sino también las formaciones, las talleres, los masterclasses, los pitches. El festival acull també per primera vegada la presentació de la sèrie Mallorca Files, una producció de la BBC enregistrada fa uns mesos a Mallorca. Lliurarà també els guardons Evolucionari a l'actriu Lina Headey, protagonista de Joc de Trons, i del director Guy Natif, guanyador d'un Òscar pel seu curtmetratge Skin. La presència illenca a l'Evolution és enguany més notable que mai, amb un total de 22 projectes. El festival compta un any més amb la col·laboració d'IB3 Televisió, que emetrà una selecció de 4 dels curtmetratges illencs que participen al festival, a més de coproduir 2 projectes que s'estrenaran a l'Evolution. Enguany tenim dues col·leccions molt especials, que és s'estrena la pel·lícula Pullman d'Antoni Bestar, i després també hi ha un curtmetratge en competició que és A1606 d'en Ricard Peig, és un curtmetratge de ficció. L'Evolution Film Festival donarà els seus el dimecres 23 d'octubre al Teatre Principal de Palma, on a més es lliurarà el Premi Honorífic al realitzador Asif Kapadian, guanyador d'un Òscar pel seu documental Amy, una biografia de la cantant britànica Amy Winehouse.